I la colla de gegants de Santa Maria del Camí ha aconseguit sorprendre veïnats i forans amb la nit de Sabubota, una festa que va convertir ahir vespre la plaça de l'escola de Can Capó en una pista de circ, on el protagonista enguany ha estat Soler el Bandejat. Ambient distès a la plantada de gegants que va servir ahir vespre per començar a replegar veïnats i visitants a la festa de la nit de Sabubota. Fomentar sobretot el tema de la cultura mallorquina, que és el més important, que a vegades ens oblidem d'ella. Renovar un poc els vots de la nostra tradició, renovar un poc els vots de lo que és la nostra terra. Hem de manifestar cada un lo del seu poble i lo de la seva ciutat. Alguns veïnats del poble van voler participar-hi activament i disfressaren els més petits de bubotes. Me van demanar la col·laboració de nins i van dir, bueno, crec que fa festa, que és la tradició i tot. Que és la primera vegada que vinc. Està molt xulo. La cercavila va anar escalfant motors fins que les portes d'un circ imaginari es varen obrir a la plaça de l'escola de Can Capó. La verdadera història d'en Soler va ser un circ. El circ d'en Soler va servir d'excusa perquè els membres de la colla narrassin la rondalla del bandejat representat per aquest pagès i sobretot per convertir la plaça en una festa multitudinària.